El camí ample del nostre naixement se'ns ha estretat cada vegada més. No vam viure la guerra, però sí vàrem viure la represàlia i la por. La por mamada quotidianament, des que vam néixer, ha deixat la relíquia, un moviment instintiu cap al silenci. I ara ens és difícil caminar i parlar despreocupadament perquè algú ens podria falconar des d'una eterna suspicàcia. Caminarem indefinidament així, pot ser sense raó, però la raó poc val per a nosaltres, que estem marcats.